Esquerra Republicana de l'Alt Empordà presenta una moció al ple del Consell Comarcal per fer una administració que sigui més responsable socialment. Una moció aprovada per unanimitat i que vol que l'entitat velli més enllà del que li marqui la llei per la cohesió social. Totes les administracions, municipals i supramunicipals, doncs realment tinguin un paper actiu doncs, per garantir que hi hagi doncs, més cohesió social i doncs, per garantir doncs, la igualtat d'oportunitats i que els serveis públics i els diners públics es garanteixin a tothom per aconseguir doncs, que hi hagi doncs, menys desigualtats socials. Llavors... Tots els grups del Consell Comarcal hi van votar a favor. El Partit Popular, però, va preguntar si tots aquests valors que proposa preservar la moció no estan ja garantits a la llei. Dins d'aquesta aprovació per la normativa tributària del 2003, la llei de contractació de les administracions públiques, la llei de transparència, la llei de contractació del sector públic, perquè llavors se'n donen voltes sempre el mateix, no? Des d'Esquerra Republicana i el president del Consell Comarcal van explicar que el compromís amb aquesta moció és fer un pas més. En aquesta línia, el president Ferran Roquer va adoptar ja un compromís. Crec que és un procés que hem d'endegar i que hem de tirar endavant i, de fet, m'hi comprometo en poc espai de temps reunir els agents socials a la comarca per tirar endavant, això. La intenció de la moció és fer una administració que sigui exemplar per millorar la igualtat d'oportunitats també en altres àmbits.